Em dic Pol Gordo, soc de Ripollet, soc educador social de formació i actualment estic treballant de ramader avícola a Sant Feliu de Pallerols. Vaig decidir ser ramader, tot i no tenir orígens pagesos a la família, perquè tenia molt clar que volia estar vinculat a la terra, volia estar vinculat al bestiar. L'Olga i jo ens dediquem a la producció d'ous ecològics amb el valor afegit que suposa aquest producte i en simbiosi amb el territori on som, que estem al Parc Natural de la Zona Volcànica de la Garrotxa. Vam demanar l'ajut de joves agricultors per fer una primera instal·lació i ens va servir, en el nostre cas, per poder engegar el que actualment es coneix com a Mas Castanyer Explotació Avícola. El canvi de vida que vaig fer fa 4 anys el valoro com a molt positiu, tant a nivell personal com a nivell laboral, perquè em permet i m'està permetent fer el que m'agrada, on m'agrada i com m'agrada.